Profits, diàlegs amb el bosc, és la nova proposta de l'artista Eudald Alabau, que ja es pot visitar al Museu Etnogràfic de Ripoll. La mostra li ha portat més d'un any de feina, amb obres que va començar durant el període del confinament. La denominació d'origen protegit, la DOP, va presentar dissabte la nova collita d'oli de l'Empordà. A la plaça del Mercat de Lleó, els visitants van poder comprar el nou oli i provar els bombons de pa elaborats pels flequers de les comarques gironines, a més de poder gaudir de l'espectacle Els Pànits i l'Oli. Arriba al quiosc l'últim escalenc de l'any, amb la portada dedicada a l'artista Pujol Boira, del qual fins al gener vinent n'hi ha una mostra retrospectiva a l'Alfolí de la Sal. El projecte PET, cofinançat pel Fons FEDER de la Unió Europea i la Diputació de Girona, han permès senyalitzar dues noves rutes de senderisme al Pla de l'Estany. L'una es troba a Camós i uneix les dues esglésies del municipi, i la segona és al municipi de Sant Miquel de Campmajor, on es dibuixa un itinerari complex i muntanyós de 46 quilòmetres. L'Ajuntament de Figueres ja ha començat a treballar en el pla de xoc als equipaments esportius de la ciutat, un pla que consisteix a millorar les diverses instal·lacions esportives de la capital de l'Alt Empordà i on s'hi destina una partida de 6,3 milions d'euros. La patinadora del Club Patinatge Artístic d'Olot, Mireia de Cruz, va patir un ictus a finals d'octubre. Després de setmanes a l'hospital, ara es troba en procés de recuperació, un procés molt llarg i lent. Cap de setmana nadalenc i solidari a Caldes de Malavella. El municipi va acollir el tradicional mercat de Nadal que s'organitza any rere any en aquestes dates. Aquest mercat pretén facilitar als compradors aquelles coses que últimament encara els falta per comprar, com poden ser elements decoratius o regals de Nadal. Hi ha una sèrie de parades amb artesania local, amb artesania de tot tipus i d'entitats municipals. Per tant, tota la gent que pot trobar coses molt variades i és un punt de trobada amb aquestes ganes de tornar-se a trobar, de sortir al carrer i disfrutar d'un dia de prefestes nadalenques. Enguany hi havia més ganes que mai de muntar aquest mercat perquè tots els veïns del poble ho poguessin gaudir, després dels mesos tan complicats que s'ha passat a causa de la pandèmia. Durant el període de pandèmia ens hem hagut d'adaptar fent el mercat de moltes maneres diferents. Ara hem pogut tornar a sortir al carrer i, afortunadament, a més podem tornar a fer activitats. El mercat de Nadal és un dels esdeveniments que s'engloba dins de les activitats del cap de setmana nadalenc i solidari de Caldes. Al llarg del dia també es van fer altres activitats, moltes d'elles amb l'objectiu de recaptar diners per la marató d'enguany, dedicada a la salut mental. Hi ha activitats solidàries, es recull ja també hi ha algunes urnes per on es recullen fons per la marató de TV3 i a més hi ha la recollida de joguina solidària que ho fem amb la Creu Roja. En definitiva, la jornada va esdevenir un punt de trobada per tots els veïns del poble, que van poder gaudir i aprofitar-se de les parades i els productes que se'ls va oferir. El Museu Etnogràfic de Ripoll participa un any més en la campanya Nadal al Museu per posar en valor el patrimoni propi de cada territori i acostar-lo als més petits. L'activitat principal de la campanya pretén que els infants coneguin els museus i se'ls facin espais propers i propis, guanyant així nous públics i educant els més petits en l'art i la cultura. Principalment que els nens quan entrin a un museu se'l mirin. Jo crec que aquesta és la part més important. Que se'l mirin, que el descobreixin i que s'adonin que fer-ho pot ser molt divertit també. Aquesta manera de veure un museu jugant de manera gamificada doncs fa això, no? Que s'hi fixin, que entenguin moltes coses, però que alhora sigui molt divertit. La proposta conjunta de tots els museus que participen en la campanya consisteix a buscar els objectes reals del museu que s'amaguen en una il·lustració de l'olotina Roser Mates. Un cop aconseguit, rebran un petit obsequi i podran pintar la versió en blanc i negre del dibuix. La iniciativa Nadal al Museu inclou 26 centres d'exposició de la demarcació de Girona i s'allargarà fins al 9 de gener. Alguns curiosos s'han apropat a la parada de l'oli de l'Empordà per provar els bombons de pa amb oli. N'hi havia de pa vi i sucre, de pa amb oli i sal, i de pa, sal i xocolata. Dos productes que casen perfectament, segons ha explicat Simón Casanovas, president de la DOP Oli de l'Empordà. Dos aliments bàsics de la dieta mediterrània, com són el pa i l'oli, que sempre lliguen molt bé. A part d'això, doncs, també hi haurà, farà una obra de teatre que es diu Els Pànits, que també es basa en això, no? La germanor entre la bona avinença que hi ha entre l'oli i el vi i en la dieta mediterrània. Els Pànits i l'oli és el títol que dona nom a l'espectacle familiar còmic i amb titelles que ha representat la companyia La Bèstia Peluda especialment per a l'ocasió. A més, com cada any, malgrat la baixa collita d'aquest 2021,
La DOP ha fet una donació de 100 litres d'oli al Banc d'Aliments. La collita aquest any és petita, el 40%, per qüestions climàtiques. Primer perquè la floració a finals de maig, primers de juny, va haver-hi una onada de calor que va fer que la flor que no quallés bé i no hagués gaire fruit. Aleshores, després va venir la secada, ha hagut una secada molt gran a l'Empordà, que no va ploure des del maig fins pràcticament a finals de setembre, el que ha fet que les olives també quedin més petites del normal, i tot això ha fet doncs, que la collita sigui petita. Tot i ser inferior a la d'altres anys, la collita és d'una molt bona qualitat gràcies a l'esforç dels pagesos. L'esdeveniment de l'ADOP, que ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Girona, ha inaugurat la col·laboració amb el grup gastronòmic Girona Bons Fogons. Des d'ara fins al 31 de desembre, els restaurants del col·lectiu promocionaran l'oli de l'Empordà als seus locals. Santa Pau està duent a terme aquests dies les jornades de memòria històrica que tenen com a objectiu recordar les atrocitats que va cometre el feixisme fa 8 dècades i quin pòsit ha quedat de tot allò en l'actualitat a través de l'auge dels moviments d'extrema dreta. Aquest dijous el Centre Cívic va acollir una taula rodona en la qual hi va participar la corresponsal del Punt a Itàlia, Alba Sidera, autora també del llibre Feixisme persistent. La periodista gironina va poder explicar l'exemple italià quan a l'auge de l'extrema dreta, a través, per exemple, de la figura de Giorgia Meloni i el partit Germans d'Itàlia. De la seva banda, el periodista Miquel Ramos va explicar el cas català i de la resta de l'estat espanyol a través del seu treball de los neocon a los neonazis, la dreta radical en el estat espanyol, on hi desgrana els diversos moviments d'extrema dreta que han anat sorgint i com aquestes persones han pres primer el poder cultural entre la ciutadania per després fer-se un lloc a l'espai polític. Més important és com estan estenent la seva ideologia d'una manera molt subtil, de manera que els seus temes, temes com el racisme, la islamofòbia, l'homofòbia, el masclisme, doncs estan sent assumits cada cop més per la gent normal, que no s'identifica amb l'extrema dreta, però l'extrema dreta sap molt bé estimular aquests prejudicis de la gent, per tant, tractant de revertir el sentit comú de les persones. Per això aquestes jornades em semblen molt adequades, molt interessants i molt bon homenatge també als veïns de Santa Pau que van perdre la vida als camps de concentració. L'Ajuntament de Banyoles està executant aquests dies diferents obres per reparar els danys que va provocar el temporal Glòria a la ciutat. En total s'han invertit més de 211.674 euros i properament se n'invertiran 113.000 més per reparar les passeres de l'Estany als Banys Vells. Les obres compten amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Concretament, s'estan duent a terme els treballs per reparar el sobreeixidor del canal de regants del riu Terri a la zona de Mas Riera i també s'estan fent les obres de millora del canal de regants i safareig del mateix riu, on l'estiu passat ja es va haver de fer una actuació d'urgència. Aquests dos projectes, que es preveu que s'acabin a principis de l'any vinent, estan pressupostats en 120.376,85 euros. També s'estan portant a terme les obres per reparar els danys causats pel temporal Glòria en un tram de la Riera Vella, valorats en 68.674,81 euros. D'altra banda, les obres han permès reparar el pont de la Riera de Canaleta a l'alçada de la Ronda Canaleta que el temporal va malmetre. El pont antic s'ha deixat igual, però s'ha fet un mur d'escullera per assegurar l'estructura i evitar més danys en cas de nous temporals. Les obres es van portar a terme en aquest cas durant el mes de maig passat i han suposat una inversió de més de 22.925,41 euros. A banda d'aquests treballs, també es preveu que properament s'executin, com dèiem, les obres per estabilitzar i consolidar les dues passeres de l'Estany situades als Banys Vells. Les dues estructures presenten algunes deficiències i els treballs de millora estan pendents de licitació, amb un pressupost de 113.000 euros. La figura de l'artista Pujol Boira és la protagonista del número 434 de l'Escalenc, corresponent a novembre i desembre d'enguany. Portada, part de l'editorial i també l'article de l'alcalde a pàgina 3 es dediquen a l'artista que ens va deixar ara fa poc més de 2 anys. També l'editorial recorda el neguit que genera la incertesa de la nova onada de Covid i les mesures que poden fer alterar un període sempre entranyable com és el Nadal. Entre les col·laboracions destacades d'aquest número de l'Escalenc hi ha l'article de Josep Maria Sabadí, dedicat a Antoni Vilacases, pregoner de la Festa Major d'enguany.
Pere Jué completa el cicle d'articles dedicats a l'anomenada màquina de treure. I la Maria Teresa Gascon signa l'article Escalenca d'adopció. Dels col·laboradors habituals, Pere Guanter signa l'article El futur és el passat, Lluís Colomeda ho fa amb el tsunami de la Palma, Jordi Piqué a la secció Les curses recull les fotografies d'alumnes del curs 2001-2002, Joan Barceló aporta les impressions finals a eivissenques i Isabel Busquets les mandarines de Nadal. L'Escalenga es completa amb el noticiari local de setembre i octubre, un recull fotogràfic de les festes més assenyalades, el recull esportiu, les fotos antigues i ja a la contraportada la vinyeta còmica de Vilamitjà i la fotografia antiga, en aquesta ocasió de Sant Martí d'Empúries, de la primera dècada del segle passat. La comarca del Pla de l'Estany ja disposa de dues noves rutes de senderisme senyalitzades, la del Camí de les Esglésies de Camós i la de la Volta a la Vall de Sant Miquel de Campmajor. Totes dues s'han acabat de senyalitzar recentment en el marc del projecte d'especialització i competitivitat territorial, natura, cultura i intel·ligència en xarxa, cofinançat pel Fons Europeu FEDER i la Diputació de Girona, a més del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. La idea d'aquestes rutes és posar en valor tant el patrimoni cultural que tenim a la comarca com el patrimoni natural. Amb aquestes rutes el que es pretén és, a poc, que en segueixin d'altres per poder fer vies saludables i les podem trobar, a més, en la nova guia de rutes que va sortir enguany del Consell Comarcal. La Volta a la Vall és una ruta per etapes creada per l'Ajuntament de Sant Miquel que fa la volta a tot el seu terme municipal. És una ruta de dificultat elevada que passa per diferents tipus de vials i ferms, tant de terra com asfaltats i tant corriols com camins i pistes. La principal característica d'aquesta ruta és el seu relleu muntanyós. Són més de 46 quilòmetres que s'han dividit en 6 etapes. El Camí de les Esglésies de Camós és un nou itinerari creat per l'Ajuntament de Camós que uneix les dues esglésies que hi ha al municipi, la de Sant Vicenç i la de Santa Maria. És una ruta de 3,5 km i de dificultat mitjana que es pot fer aproximadament en una hora, transcorre per pistes i corriols ombrívols i que s'alternen amb clarianes des d'on es poden veure panoràmiques excel·lents de tota la rodalia. Les noves rutes s'han senyalitzat amb plafons i informacions i fotografies i amb banderoles que permeten seguir els itineraris. Tota la informació referent a aquestes rutes es pot trobar tant a la darrera edició de la Guia de Rutes de Senderisme editada pel mateix Consell Comarcal com a la pàgina web de turisme del Pla de l'Estany. L'exposició A punts d'anatomia fa parada a Sant Joan de les Abadeses. Es tracta d'una mostra on conflueix la ciència i l'art de la mà de Pep Ametlla. Amb la influència dels esbossos de Leonardo da Vinci i la il·lustració d'Andreas Bessel, Ametlla ha recollit per la mostra guixos policromats, dibuixos i pintures d'ell mateix i també dels estudiants de la Facultat de Medicina de Girona. El Museu d'Història de la Medicina de Catalunya hi col·labora amb motlles cedits creats al segle XIX. No hi ha un criteri per fer les peces per una exposició. Diguem que són treballs de recerca, d'investigació, aplicats a la manera artística, però amb un fons, diguem-ne, que no renuncia al concepte científic del que representa l'anatomia. La relació de l'artista amb doctors de la Universitat de Girona l'ha ajudat a sostenir les seves obres amb el coneixement científic necessari. Malgrat que Ametlla es dedica també a l'arquitectura, mai deixa de banda aquest vessant. Jo penso que és una cosa que és intrínseca. Jo ho he fet sempre des de que vaig començar a treballar. No, diguéssim que no n'he fet gaire separació. Per mi la ciència i l'art és una cosa que van de costat. Jo treballo escultura, escultura pública, arquitectura, projectes d'arquitectura efímera, però jo sempre tinc present el que representa el cos humà i la manera de com ens relacionem el cos amb tot plegat. Llavors, aquest altre coneixement m'ha donat peu a aplicar aquest coneixement als projectes que jo faig que tenen a veure amb arquitectura, amb escultura, etc. L'exposició A punts d'anatomia es podrà veure fins al 6 de març de 2022 a l'Espai Art del Palau de l'Abadia. Calonge ja és oficialment la primera booktown de tot Catalunya. Aquest matí s'ha dut a terme una ruta pels 7 establiments que donen vida al projecte i que ocupen diferents espais del nucli històric del municipi. Des de les llibreries Llibux i Calonge Còmics, passant per Libelista Calonge i Rals Llibres, i també La Viatgera, Cucullona i Orient, totes elles dedicades a diferents gèneres literaris per tal que els seus visitants puguin escollir les temàtiques que més els agradin.
L'Ajuntament del municipi també ha organitzat un acte festiu al Castell de Calonge, on s'han fet parlaments i s'ha comptat amb l'actuació de l'Ossara Fontan i un recital de poesia a càrrec de Blanca Llum Vidal. El projecte s'ha estat gestant des de fa molts mesos i van arribar a haver més de 150 persones que estaven interessades en participar. Una iniciativa que té l'objectiu de revitalitzar el nucli històric calongí i atreure un tipus de turisme de caire cultural. Per fer-ho, no només s'obriran aquestes 7 llibreries. Des de l'Ajuntament es vol impulsar la programació d'activitats literàries almenys un cop al mes i es preveu fer diferents actes que vinculin els llibres amb el tast de vins i el cinema. Les llibreries participants del projecte operaran com una de sola, de manera horitzontal, de manera que no es faran la competència. Per tal que sigui un projecte viable, des del consistori s'ha posat a disposició dels llibreters una sèrie d'incentius fiscals i ajudes directes perquè tirin endavant els negocis. Durant aquest dissabte també s'han programat 2 activitats més, per una banda la presentació del llibre Una família de Toni Sala i per l'altra una xerrada col·loqui sobre l'experiència de la traducció de l'obra del Premi Nobel Abdulrazak Gurnah, Sofia Noguera. Comença a materialitzar-se el pla de xoc que s'ha engegat des del govern de l'Ajuntament de Figueres per millorar les instal·lacions esportives de la ciutat. Fem que aquests diners que avui dia estan a caixa i que estan pagant uns interessos bancaris doncs vagin directament a poder fer que els equipaments que avui dia tenim i que no han estat mantinguts de la manera que tocaria, estem parlant d'accessibilitat, estem parlant de prevenció contra incendis, però també estem parlant de generar nous espais. L'Ajuntament de Figueres licita les obres d'adequació del pavelló Roser Llop a normativa de protecció contra incendis i accessibilitat. A més, la Junta Local de Figueres ha aprovat la licitació del contracte d'obres per adequar les instal·lacions del pavelló. Evidentment, això suposa un volum de feina important per als serveis tècnics de la casa, però això també està previst en el pressupost, precisament fent una contractació de personal, per exemple, un arquitecte que el que faci sigui poder tirar endavant tots aquests projectes que aniran sortint. L'import previst d'aquestes obres és de 365.465,53 euros i es duran a terme els propers 2 anys. En el marc de l'exhibició del CP Aulot a Argelaguer, vam poder veure la campiona del món fa poques setmanes al Paraguai, Mireia de Cruz. L'esportista olotina de 19 anys va patir un ictus el passat 23 d'octubre. Va passar primer per l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa i posteriorment va ser traslladada al Josep Trueta de Girona. Ja és una altra cosa tot i va ser un gran espant, però per sort ara ja estic bé i amb ganes ja de recuperar-me al 100%. Però com està anant aquest complex procés de recuperació? Molt llarg, és un procés molt lent i al final ja estava cansada d'estar a l'hospital, llavors vaig haver d'esperar per l'operació. Molt llarg, depèn molt de la rehabilitació que faci, del meu cos com reacciona i de tot. En tot cas, aquest cap de setmana va poder ser Argelaguer per veure de ben a prop l'últim ball de les seves companyes aquest curs. El darrer trampa mortal, de fet, va anar dedicat a ella. Tot plegat en un dia en què la Mireia va rebre un guardó ben especial. És un reconeixement que fan per tot l'esforç i el sacrifici, tot el que comporta el patinatge. Un reconeixement ben merescut.